L'objectiu d'aquesta presentació és realitzar el càlcul de reaccions en suports utilitzant les condicions d'equilibri i per això també farem una revisió dels diferents tipus de contacte que podem trobar en les estructures. Farem una introducció de què és el diagrama de sòlid lliure per entrar després pròpiament en el càlcul de les reaccions. En primer lloc, equilibri. Un sòlid està en equilibri quan ni es trasllada ni gira. Això vol dir, en general, en el cas tridimensional, que la resultant de les forces aplicades és igual a 0 i que el sumatori de tots els moments aplicats en qualsevol punt, el sumatori en qualsevol punt, és igual a 0 també. Ens anem a centrar en les condicions d'equilibri en el cas bidimensional, perquè anem a estudiar seccions planes d'estructures. Així, per a cada sòlid aïllat, les condicions d'equilibri són 3, perquè en 2 dimensions la força resultant tindria 2 components, en l'eix X i en l'eix Y. O sigui que les condicions d'equilibri són sumatori de forces en direcció X o horitzontal, sumatori de forces en direcció Y o vertical i sumatori de moments en qualsevol punt. Nomenem estructures isostàtiques aquelles en les quals el número d'equacions d'equilibri, que són 3, és igual al número de reaccions. En aquest tipus d'estructures calcularem les reaccions aplicant aquestes 3 condicions d'equilibri. Les estructures hiperestàtiques, per contra, són aquelles en les quals el número de reaccions és major que el número d'equacions d'equilibri. En aquest tipus d'estructures, per tant, no podrem calcular les reaccions únicament amb les condicions d'equilibri. Això vol dir que anem a centrar-nos únicament en les estructures isostàtiques. Els tipus de suports que podem trobar en les diferents estructures són les que anem a veure a continuació. En primer lloc, el tirant. El tirant correspon a una única reacció en direcció precisament del tirant. Hi ha un detall important i és que el tirant sempre treballa a tracció. Pensa que no pot treballar a compressió perquè un tirant es doblaria i no pot exercir una força a compressió. En el cas d'una superfície llisa, treballa també introduint una única reacció sobre l'estructura que seria perpendicular a la superfície de contacte. El cas de la superfície rugosa és aquella en la qual hi ha fregament i, per tant, introduïm 2 reaccions. La normal, perpendicular a la superfície, i la força de fregament, sempre tangent a la superfície i sempre en la direcció oposada al possible moviment del sòlid o de l'estructura. El següent tipus de suport és el suport simple o de corró, que representem dibuixant amb unes rodetes i que introdueix també una única reacció, perpendicular a la superfície de contacte. És, des del punt de vista de càlcul, equivalent a el suport en superfície llisa. Si passem al següent, l'articulació. L'articulació ja impedeix el moviment de l'estructura en direcció vertical i també en direcció horitzontal, i això vol dir que introdueix 2 reaccions, una vertical i una horitzontal. Però fixa't que no introdueix cap moment perquè l'articulació no bloqueja la possibilitat de gir de l'estructura. És a dir, l'articulació permet que l'estructura gire lliurement. Per últim, l'empotrament o la soldadura introdueix 3 reaccions perquè, mira la diferència amb l'articulació, apareixen les forces vertical i horitzontal, però apareix a més un moment perquè l'empotrament sí que bloqueja la possibilitat de gir de l'estructura. El diagrama de sòlid lliure és la representació esquemàtica d'un sòlid aïllat del seu entorn. Si l'aïllem del seu entorn, en aquesta representació esquemàtica han de figurar les forces que fan sobre ell tota la resta de cossos, és a dir, altres sòlids o suports. Per a calcular les reaccions en una estructura, en primer lloc hem de dibuixar el diagrama de sòlid lliure de l'estructura que siga. Per això, en cas que hi hagi diversos cossos, en primer lloc hauríem de triar el cos que anem a aïllar i, en segon lloc, dibuixar les forces externes que tenim aplicades sobre el sòlid o sobre la part de l'estructura, no oblidant el propi pes. I, en tercer lloc, substituir la resta de cossos o els suports per les forces que fan sobre el cos aïllat, és a dir, dibuixar les reaccions. Una vegada dibuixades les reaccions pròpiament seran les nostres incògnites. Com les calculem? Aplicant les condicions d'equilibri en 2 dimensions, on per cada diagrama del sòlid lliure tenim 3 equacions: sumatori de forces horitzontals, sumatori de forces verticals
i sumatori de moments en qualsevol punt que considerem. Com que això van a ser 3 equacions, el que hem de fer és resoldre un sistema de 3 equacions amb 3 incògnites. Si estem en un cas senzill en què hi hagi menys de 3 incògnites, sobrarà alguna de les equacions. Com a exemple, pots calcular les reaccions en el punt A d'aquesta viga, que és una viga empotrada, amb l'estat de càrregues pla que veus en la figura, per a la qual cosa hauries de fer el diagrama de sòlid lliure de la viga, és a dir, dibuixar les reaccions en l'empotrament. A continuació, aplicar les 3 condicions d'equilibri, ja que en l'empotrament apareixen 3 incògnites, i a partir d'ahir resoldre el sistema de 3 equacions com 3 incògnites. Pots realitzar el càlcul per a practicar i així tens les solucions dels valors de les reaccions. Com a conclusió, per a calcular les reaccions en els suports, en primer lloc hem de tindre en compte el tipus de contacte que tenim per a partir d'ahir dibuixar el diagrama de sòlid lliure que correspon, aplicar les 3 condicions d'equilibri i a partir d'ahir resoldre un sistema de 3 equacions amb 3 incògnites.